o mitja cerilla, uns pits que fan pena, atrofi a l'esquena, el cul se'm despenja, la caspa se'm menja, escolto ranxeres, també soc cortera. Oh, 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 ronco molt i tinc manies, oh, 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 jo no paro de suar. Oh, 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 vaig de compres tot el dia. això ho haurem de celebrar. Sí! És una comèdia musical divertida, emotiva, tendra i sobretot que surts amb una dosi d'alegria del teatre que crec que a tots ens convé i ens va molt bé. Perfecte. Aquí m'ho havia de dir, saps jugar a tenis i saps fer lasanya. Molt bé, doncs porto alguna cosa, no? Vols que porti? Puc portar? Condons. Vi. Vi! Sí! Vi! Em tenia al cap jo ara, Sí. No, home, però és que a més és lògic, no? Els condons no se serveixen mai amb la lasanya. Capa i al forn. Perquè és impossible veure aquest musical i no sentir-te identificat. Des de No hi ha mercat d'homes solters, El Miracle, que és quan finalment ell va i la truca. Mira, jo sóc una dona però que molt ocupada i no tinc ni la paciència ni el temps d'anar a restaurantets romàntics a parlar de banalitats. Mira, si sóc aquí és perquè l'Àngel m'ha parlat de tu i tens bones referències. I sí, em sento raonablement atreta per tu. Per tant, què et sembla si anem per feina? Els sentiments són el que mouen el món. I a part això, que és un musical molt rodonet, de petit format, senzill a la vista i senzill a l'oïda i és un conjunt de tot això. Però sobretot, i crec que és el més important, és el tema. Ho he d'intentar, ho he d'intentar. Tornem-ho a provar. Altre cop sento el dolç neguit, altre cop em tens posseït, però ara que estic totalment decidit et voldria confessar. T'estimo, ets perfecte, canvia que jo no en tinc prou. T'estimo, ets perfecte, canvia que jo no en tinc prou. T'estimo, ets perfecte, canvia que jo no en tinc prou.